Nosaltres també estem totalment d'acord amb els oients, no? Amb els que han votat aquesta prioritat, perquè efectivament la desigualtat creiem que és un dels principals problemes, si no el principal problema de la ciutat. Una dada alarmant és que en els darrers 4 anys ha augmentat un 40% la diferència entre la població més rica i més pobra de la ciutat, i una ciutat tan desigual és una ciutat que es pot trencar. Per això és prioritari atacar les causes de la desigualtat, i en canvi ara tenim un govern municipal liderat per Convergència i Unió que ha augmentat les causes que provoquen desigualtat. Per exemple, donant suport a la reforma laboral del Partit Popular, que ha disparat la precarietat a la nostra ciutat. Nosaltres que creiem que cal intervenir en les causes, evidentment s'han de tenir polítiques d'ajudes per pal·liar els efectes de la crisi, però sobretot intervenir les causes, i hem presentat un pla de xoc amb 30 mesures que bàsicament el que prioritzen és generar ocupació, però no qualsevol ocupació, no una ocupació precària com la que s'està generant ara, sinó sobretot una ocupació de qualitat, i evidentment garantir drets bàsics com l'habitatge, l'alimentació, amb 30 mesures molt concretes i perfectament viables.